Bona tarda! Avui és 27 de setembre de desembre de 2018. Dia número 161 que està segrestada la molt honorable presidenta del Camp de Tarragona, al Parlament de Catalunya, aquí a la presó de Mas Enric. Collons com estic avui. Estic palmat. Són 161 dies d'injustícia. 161 dies segrestada aquí a la presó de Mas Enric, més els 9 mesos i 4 dies que porta segrestada en total pels terroristes del país del costat. No ens allargarem més. Salut i república. Salut i república. Endavant, banda del tercer grau. Fins demà. Això ara podeu gravar, que potser l'hòstia, això. Fa 161 dies que la meva dona i jo vam començar aquesta aventura de pujar cada dia aquí a Mas d'Enric. La meva dona, ma filla, uns pares, i a més, aquests són família, ho hem de fer per collons, o sigui que no queden més històries. També del seu mèrit, perquè també aguanten molt. Però a més, amb aquest camí dels 161 dies aquí consecutius, m'han acompanyat el CDR Camp de Tarragona. Són una gent magnífica. Són una gent sempre disposada i, sisplau, veniu aquí al mig, tots, al CDR Camp de Tarragona. Anna, vinga tu la primera, que tens molta vergonya. Vinga, tot el CDR del Camp de Tarragona aquí. Un fort aplaudiment. Vinga, tots aquí. Va, vergonyosa, encara que siguis de Reus pots anar-hi. No, tu cap allí. Són una gent
estan disposades sempre a fer el que convingui, sempre estan amb el cotxe engegat per anar on sigui, amb cara tapada, cara destapada, a muntar qualsevol història, són collonuts. Sisplau, un fort aplaudiment per ells, que sense ells no hagués pogut arribar als 161 dies. Han aguantat molt aquí amb el saxo, que m'haguessin dit, nen, tira cap a casa a estudiar i torna un altre dia. Però han aguantat aquí estoicament. També els benjamins aquí de Rut, el Roger i l'Alba, estan adoctrinats, però els adoctrinem a casa. O sigui, ja els portem ja fets de casa, això. O sigui, un fort aplaudiment també per ells, que també han aguantat carros i carretes. Moltes gràcies, companys, per ajudar-me en aquest camí. Us ha agradat? Molt bé.
pels que no l'havia sentit mai aquesta versió, canviem americans pel PP i Ciutadans, i Vox també, i PSC. Ho tornem a fer? Pol i Pou! Els que tinguin guants que se'ls treguin perquè si no això no serveix per res. Gato con guantes no caça ratones, no? Què diuen? Però caça cositas mejor. Bueno, si junteu la mà dreta i la mà esquerra feu soroll. A veure com ho feu. Molt bé, epa. Perdó. Sí.
Taca. 3.0. Oli, Pou. Arribat en aquest moment de la vetllada, aquí a Mas d'Enric tenim tres normes. La primera amb els segadors, a l'himne nacional d'aquest punyetero país que és el nostre, Catalunya.
barrets, sombreros, caputxes... Fora. Gorros, peluquins i tot el que hi ha extensió. Visca els collons i els ovaris de la taca d'oli! Visca els collons i els ovaris del CDR! I visca la